I avui acabem l'informatiu amb una novetat musical. El duo de country rock d'arrels americanes de Def Buffalo presenten el seu primer disc a base de guitarra i harmònica. Es diu Red Dirt i el presentaran en directe aquest dissabte, dia 25, al Teatre de Santanyí. Avui, però, Pere Joan Cabot i Gaspar Noguera han estat als estudis de Ràdio Nacional per enregistrar el programa Entrada Anticipada, que podreu escoltar divendres a la 1:40. Us deixem amb un avanç. Tornem demà. Adéu. Can we back that?